4 minuts i seran 2:15. Farem una última pausa pels anuncis abans de la secció de cuina i un últim apunt musical. Tenim un nou exemple de com Barcelona es converteix sovint en un plató o en inspiració per spots, per pel·lícules, per cançons, per videoclips. Aquest que veureu és de Ramir Guiu, del seu primer single, Passejant per Barcelona, i veureu emblemes de la ciutat com l'Avinguda del Portal de l'Àngel, el Liceu o el Passeig de Gràcia. Passo per Portaferrissa, tots amb dones en falda curta, sembla que avui estigo jugant lo Barça. Entre un iris que hi ha a la Rambla, tots són rosses de gamma alta. Hey girl, this is the best sangria in town. Si no fos perquè avui és dissabte, diria que aquí no treballa ningú. Si no fos perquè avui és dissabte, diria que aquí